Aquest cap de setmana hi ha dos grans esdeveniments a celebrar. Dissabte, el programa Convivim Esportivament celebra la festa de cloenda als seus participants i diumenge, la Challenge de Cross posa fi a la temporada atlètica amb una altra festa, la cursa Summit. Durant les pròximes 48 hores passaran pel complex de la Marbella milers de nens, nenes, joves i famílies. Dissabte, 25 de maig, hi arribarà el torn als participants del programa Convivim, impulsat per l'Ajuntament de Barcelona i organitzat per la Fundació del Consell. Totes les disciplines que es practiquen durant el curs en horari no lectiu es veuran reunides en el mateix espai. Bàsquet, futbol, críquet, dansa, hockey, patinatge, voleibol, ultimate frisbee. I que no falti la música, la xocolata d'Endermar i els iogurts de None, entre molts altres productes, gentilesa dels col·laboradors de la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona. A més, aquest any la festa Convivim se celebra al costat d'un altre gran esdeveniment. La Marbella també acollirà el 6è circuit de Barcelona Orientació, últim del curs 2018-2019. I diumenge 26 de maig, el CEP seguirà tancant temporades, en aquest cas l'atletisme. Però com que l'objectiu és divertir-se en companyia, la jornada serà molt més que una cursa. La Summit acollirà un seguit d'activitats dirigides, una entrega de premis als primers i primeres classificades de la Challenge i obsequis per a tothom. Aquest cap de setmana, en definitiva, esport escolar a dojo a la Marbella.